Bona tarda. Com ja m'han presentat, el meu nom és Helen Amador. En primer lloc, m'agradaria agrair a l'organització que organitzi aquests tipus d'espais on joves que ens estem iniciant en la nostra trajectòria acadèmica podem debatre, podem compartir impressions i percepcions sobre realitats molt diferents. Crec que aquests debats són molt importants també a nivell individual, però també per fer un avenç en les ciències socials. Llavors, moltes gràcies. A més, aprofitaré aquesta conferència per ubicar quin ha estat una mica el rol del poble gitano dins de la recerca i també per destacar algunes de les principals contribucions que he pogut identificar durant el desenvolupament d'aquest treball que deia la Mar sobre com les dones gitanes estan fent aportacions a la superació de problemàtiques socials com la violència de gènere o la desigualtat des d'espais com l'Església Evangèlica a Filadèlfia. A més, per mi, com a dona gitana i com a investigadora, és molt important que aquest tipus de temes, el tema de les contribucions de les dones gitanes i el paper del poble gitano a la recerca, s'incloguin en congressos com aquest congrés català de Sociologia i es pugui donar aquest rang científic per tractar un tema que moltes vegades es tracta als mitjans o en altres esferes d'una manera molt estereotipada. Per tant, poder obrir aquest tema en aquest espai és per mi molt important perquè moltes vegades les veus de les dones gitanes han estat silenciades en contextos acadèmics. Llavors, elevar aquest tema, aquest context és molt important. Sense més preàmbuls, la conferència porta per títol Ciència, diversitat cultural, la inclusió del poble gitano a la recerca i breument descric quins seran els punts que adreçaré amb aquesta conferència. En primer lloc, la introducció, el marc teòric, les teories que m'han permès identificar aquesta agència de les dones gitanes i aquestes aportacions, la revisió de la literatura, la metodologia que ha fet servir i finalment les línies de treball i les principals contribucions que he identificat. En primer lloc, m'agradaria ubicar una mica qui és el poble gitano, l'origen del poble gitano, per conèixer una mica més sobre aquesta minoria ètnica. S'ha especulat molt sobre quin és l'origen del poble gitano. Moltes d'aquestes especulacions venen acompanyades d'aquest misteri i exotisme que moltes vegades acompanya els estudis i els recursos quan parlen del poble gitano. No obstant, les investigacions científiques ubiquen l'origen del poble gitano al Punjab, a una zona del nord-est de l'Índia, i cal la pena destacar que entre el segle IX i X el poble gitano inicia el seu èxode des de l'Índia i es trasllada a altres parts del món. És llavors quan comença a introduir-se en el continent europeu. Llavors arriba a diferents països d'Europa i s'instal·la, per exemple, a Catalunya. A Catalunya tenim documents que comproven la presència del poble gitano ja al 1415. El poble gitano representa la major minoria ètnica no migrant al continent europeu i, malgrat els segles de presència del poble gitano al continent, encara avui dia s'identifica una important desigualtat social de la minoria ètnica i una infrarrepresentació en diferents esferes de la vida social, així com una manca de participació a la vida social. De fet, les investigacions assenyalen que el poble gitano és el col·lectiu que pateix més rebuig i discriminació dins del continent europeu i, a més, és el col·lectiu amb més risc de patir pobresa. Aquesta situació, aquesta realitat condiciona quin és el dia a dia i les expectatives i oportunitats del poble gitano i venen marcades també per una història, com ara breument introduiré, amb etapes molt oscures com l'Holocaust nazi.
La nostra història està marcada per segles de persecució i extermini i també explica una mica el nostre present. Ja al 1749, per exemple, les investigacions s'ubiquen l'Oberó Prestapent o la Gran Batuda, que va ser quan Fernando VI d'Espanya va ordenar que els gitanos a Espanya fossin separats en dos grups. D'una banda, els homes més grans de 7 anys i d'altra banda, les dones i els menors de 7 anys. Els homes més grans de 7 anys serien enviats a fer treballs forçosos i les dones i els menors de 7 anys serien tancats en presons o en fàbriques. Més enllà de la crueltat d'aquest ordre, podem identificar ja tota una voluntat i una intenció d'evitar la reproducció i la continuïtat de l'ètnia. Més endavant, ja al segle XX, identifiquem l'Holocaust nazi. Moltes investigacions parlen del poble gitano com el gran oblidat de l'Holocaust. També el reconeixem en Romanó com el Samudaripen i va ser desencadenat prèviament per un conjunt d'episodis discriminatoris que van acabar justificant una mica un context de desigualtat que va ser favorable perquè es consolidés aquest extermini. Per exemple, la teoria científica al segle XIX ja venia dient que l'ètnia gitana era una raça inferior i per tant ja s'estava institucionalitzant aquesta desigualtat i aquesta discriminació que al final acabaria desencadenant, derivant en aquest extermini nazi. Les conseqüències van ser molt greus. A Alemanya, per exemple, el 1945, el 75% de la població gitana havia estat exterminada. A d'altres països europeus també la població gitana gairebé va desaparèixer a conseqüència de l'Holocaust i les investigacions calculen que entre 200.000 i 600.000 víctimes gitanes van morir a l'Holocaust nazi. Hi ha d'altres investigacions que apunten a xifres encara més elevades. Però és un episodi molt oscur de la nostra història i que moltes vegades ha quedat en la sombra. Podríem pensar que aquests episodis i aquestes idees, aquesta intenció, aquesta discriminació ja està molt superada i queda molt lluny. No obstant, encara a l'actualitat podem trobar reminiscències d'aquesta discriminació i trobem enquestes com aquesta del CIS que diu que el 2013 el col·lectiu que la població, que la societat espanyola més rebutjava a l'hora d'escollir els seus veïns era la població gitana. També avui dia, encara des de l'activisme gitano i des d'altres esferes, s'estan denunciant la vulneració de drets i de drets de dones gitanes, com és l'esterilització forçosa de dones gitanes en alguns països d'Europa. Davant d'aquesta realitat, el poble gitano des del 1990 consolida un moviment de defensa dels drets del poble gitano que ja havia estat previ però que acaba de consolidar-se i de prendre forma. Tot l'activisme gitano reivindicant els drets i la igualtat del poble gitano sorgeix amb molta força i es consolida i va creixent mica en mica. A més, tota aquesta pressió de l'activisme deriva en un escenari polític també que pren voluntat per canviar aquesta realitat i lluitar per la igualtat del poble gitano a través de mesures i d'iniciatives polítiques per intervenir i impactar en aquesta realitat. Per exemple, aquí recullo alguns exemples a la Comissió Europea o com des de Catalunya la Generalitat preveu el Pla Integral del Poble Gitano que inclou mesures polítiques dirigides a revertir la situació de desigualtat que pateix el poble gitano en esferes com, per exemple, l'educació, per així canviar la seva realitat i augmentar les expectatives i les oportunitats de futur del col·lectiu enfocats a la igualtat social. No obstant, des de la recerca encara hi ha alguns ítems que s'han de treballar més i alguns buits. Davant d'aquesta realitat, jo em plantejo investigar, analitzar quines estan sent les contribucions, les aportacions que estan fent les dones gitanes de base
a la superació de diferents problemàtiques, com pot ser la violència de gènere o la desigualtat o l'exclusió social de la comunitat gitana, i com estan desenvolupant aquestes aportacions des d'espais tan diversos com l'Església Evangèlica a Filadèlfia, que és l'església pentecostal que recull a la major proporció de població gitana a Espanya. Llavors, d'aquesta manera em proposo també omplir un buit que he identificat a la literatura. No hi ha a la literatura al·lusió a les aportacions de les dones gitanes en aquest sentit. No diu res sobre com les dones gitanes estan superant realitats d'exclusió i realitats de violència a través d'estratègies que elles mateixes estan consolidant i estan promovent des d'aquests espais. Per tant, la recerca encara ha d'ampliar el seu coneixement sobre com persones de base de col·lectius vulnerables com les dones gitanes estan contribuint i estan fent aportacions a la societat i a la igualtat i a la superació, per exemple, de la violència. A més, moltes de les investigacions que he pogut consultar parteixen d'un desnivell metodològic on l'expert acadèmic no inclou, no incorpora les veus ni les percepcions de les persones investigades. Les persones gitanes molt sovint participen com a simples informants, però els resultats que acaben aconseguint alguns estudis o algunes investigacions no estan alineats amb les impressions del poble gitano, sinó que l'acadèmic expert a vegades acaba reflexant les seves impressions sense incorporar el posicionament, les impressions, l'òptica o la perspectiva de les persones gitanes que queden excloïdes dels processos científics. Llavors la meva voluntat és incloure aquestes dones al llarg del procés científic, no només com a simples informants, sinó també en la creació de coneixement científic, i que adoptin un rol més actiu i obrir la ciència també a les persones de base. També, i més endavant ho veurem, analitzo com les dones gitanes estan fent aportacions a moviments com el feminisme per crear un moviment més inclusor i més plural, incorporant les aportacions de dones molt diverses. Respecte al marc teòric, d'una banda faig servir teories de la transformació social des de la base i d'altra banda també parteixo de les aportacions i la perspectiva del feminisme gitano. Respecte a les teories de la transformació social des de la base, la teoria de l'acció comunicativa de Habermas m'ha permès contemplar aquesta realitat, aquesta societat que és concebuda simultàniament com un sistema però també a la vegada com un món de la vida que incorporen aquestes dones gitanes i que em permet tenir en compte també la seva realitat i incloure-les al llarg del procés d'investigació. A més, també a través d'autors com Chomsky incorporo aquesta idea dels individus com subjectes amb capacitat universal de llenguatge que em permet incorporar les dones no com a simples informants sinó com persones amb capacitats, amb habilitats per reflexionar, per reinterpretar la seva realitat i per fer aportacions també a la creació de coneixement. A més, incorporo també la dualitat de l'estructura i el rol central desenvolupat per agents, com serien les dones gitanes, amb potencial per ser protagonistes d'un canvi, per canviar la seva realitat, per canviar la realitat de la comunitat gitana. En aquesta línia, per tant, la perspectiva de Giddens i d'altres autors em permet veure i identificar aquesta agència que moltes vegades no ha estat identificada. A més, parteixo també d'aquesta idea del concepte de la desmonopolització de la ciència que hi ha autors com Beck han desenvolupat per parlar de com les persones de base també estan fent aportacions i aportacions que són clau també per l'avenç de la ciència, per consolidar els avenços de la sociologia. Respecte al feminisme gitano, també és un punt clau en el meu treball i el que faig és recollir també totes les aportacions que estan fent les dones gitanes. És a dir, com estan
creant o generant, interpretant una nova identitat on reforcen la identitat com a dones però també com a feministes, com a gitanes. És a dir, desmunten aquesta idea que està moltes vegades molt present de que ser gitana és incompatible amb ser feminista. És a dir, que no estan anclades en una cultura primitiva que els impedeixi lluitar per la igualtat de les dones o pels drets de les dones, que lluny d'aquesta idea poden aportar la riquesa dels seus valors culturals en aquesta lluita i també participar sense que la seva identitat sigui un problema o un hàndicap en aquesta lluita feminista. A més, també parlo de com les dones gitanes estan desenvolupant noves interpretacions, estan reinterpretant les seves tradicions i costums i escollint i decidint quines tradicions mantenen i quines no. També perquè contemplen la identitat gitana com una identitat dinàmica que té vida i que pot canviar al llarg del temps i que no està anclada en un prototip tancat. A més, la incorporació al moviment feminista de les dones gitanes incorpora una nova realitat. Quan parlem de dona gitana, les investigacions fan referència al concepte d'interseccionalitat, que vol dir que hi ha realitats en què s'acumula, es connecten sistemes o estructures de discriminació, com pot ser el fet de ser dona, el fet de ser gitana i el fet de no tenir en moltes ocasions accés als estudis superiors. Llavors, incorporar tota aquesta realitat al moviment feminista amplia també els horitzons de la lluita per la igualtat de totes les dones. Aquestes són idees clau que recupero a través del feminisme gitano i que m'han permès identificar com en el seu dia a dia estan fent aportacions a un moviment més plural i més inclusiu. Aquí, per exemple, recullo una cita del primer Congrés Internacional de Dona Gitana, organitzat per l'Associació Gitana de Dones Drom Kotar Mestipen, on es reflexen molt bé aquestes idees que ja he introduït. Per exemple, diu: ser gitana no es una barrera. Estamos aquí porque somos mujeres, queremos cambiar las cosas. Si sentimos que podemos vivir de forma diferente, podemos cambiar. Nuestra cultura es vida, va cambiando. No tenemos por qué aceptar la presión de tener que escoger entre dos identidades, ser gitana y ser mujer. Podemos construir una nueva identidad. Las mujeres gitanas podemos hacer cosas diferentes. Nuestros problemas son comunes y tenemos la responsabilidad de superarlos. Es una lucha de todas y para todas. Per tant, a través d'aquesta realitat, d'aquestes característiques, s'han identificat els principals trets d'aquest feminisme gitano. I ja la literatura parla d'un feminisme gitano que enfatitza els valors culturals de les dones gitanes, que ja no veu que ser gitana sigui un problema, sinó que, del contrari, pot enriquir un moviment com és el feminisme, que no cal renunciar a la teva identitat per participar de qualsevol moviment. A més, incorpora valors com pot ser la importància de la família, un valor molt present dins de la cultura gitana que les dones, quan s'integren també en el moviment feminista, incorporen i mantenen, entre d'altres valors com pot ser el respecte, com pot ser la solidaritat, que han estat valors atribuïts a la cultura gitana. A més, hi ha idees com aquest prestigi social que està lligat a una coherència en la teva forma de vida que respecta els valors culturals. És a dir, dins de la comunitat gitana, la idea del prestigi no està tan lligada a l'estatus econòmic o a l'estatus acadèmic, sinó que ve donada de la mà de la coherència de la teva vida respectant uns valors que són molt importants dins de la comunitat i quan els respectes llavors dins de la comunitat et reconeixen i tens un cert prestigi social. També el tema dels rituals i les tradicions dins de la cultura gitana. He trobat que moltes vegades directament quan parlem de dona gitana s'entén que les seves decisions no són decisions lliures sinó que automàticament s'interpreta que són imposicions moltes vegades d'una figura masculina. Però les dones gitanes estan demostrant que elles estan decidint, que estan escollint i que estan reinterpretant la seva realitat i que per tant tenen agència també per canviar
el seu context i per decidir quines tradicions mantenen i per què ho fan. A més, destaco el tema de les xarxes de solidaritat, un valor també molt present dins de la cultura gitana, com aquestes xarxes de solidaritat entre les dones en espais com l'Església estan empoderant les dones i estan contribuint i estan beneficiant a la superació de problemàtiques com pot ser la violència. També introduiré breument els principals punts del treball, que és la història del pentecostalisme entre els gitanos, ja que l'Església Evangèlica Filadèlfia és una denominació pentecostal, quina és la situació de la dona gitana i els principals estereotips sobre comunitat gitana. Respecte al pentecostalisme, cal dir que és un moviment que neix a principis del segle XX a Los Angeles, als Estats Units, i que molt aviat s'estén a altres parts del món i que arriba també a Europa. És un moviment que arriba a diferents comunitats, a diferents parts del món i sobre el que la literatura ja ha descrit molt com comunitats a l'Àfrica, a Àsia o a d'altres parts del món han arrelat aquest moviment. No obstant, identifico un buit quan parlem de comunitat gitana. No hi ha tant de coneixement sobre com la comunitat gitana ha acollit aquest moviment i com també l'ha transformat i l'ha adaptat a través dels seus trets culturals. Aquest moviment arriba a Europa també més tard i cap als mitjans del segle XX arriba també a França i aquí es consolida també entre els gitanos i més tard també arriba a Catalunya i a la resta d'Espanya. Llavors és un moviment que no ha parat de créixer, que s'ha consolidat i que avui en dia representa un dels moviments religiosos més importants dins de la comunitat gitana. De fet, algunes investigacions ja avancen que segons les dades disponibles els gitanos podrien convertir-se en el grup pentecostal més gran arreu d'Europa. Concretament, també hi ha algunes al·lusions a tot el canvi que ha representat el moviment pentecostal per a la comunitat gitana aquí a Espanya. Com que aquest moviment pentecostal, a través del procés de conversió, preveu una ruptura amb el passat, que passa per algunes prohibicions com és el consum d'alcohol, de drogues o l'exercici de la violència, ha influït en la superació d'aquestes problemàtiques dins de la comunitat. La literatura ja ha descrit com el pentecostalisme està beneficiant la desintoxicació dins del poble gitano de persones alcohòliques o la prevenció del consum de drogues o la superació de situacions de violència a través dels valors pentecostals. Respecte a la situació de la dona, ja hem avançat una mica que la dona gitana, d'acord amb les investigacions, és subjecte d'una triple discriminació que obeeix al fet de ser dona, el fet de ser gitana i el fet de no tenir accés a l'educació superior. Aquesta realitat, aquesta interseccionalitat condiciona les seves oportunitats de futur i consolida la desigualtat de les dones gitanes. Aquesta desigualtat ja ha estat identificada per les investigacions que reconeixen aquesta desigualtat en àrees com la salut, com l'educació o com l'accés al mercat laboral. Hi ha una diferència molt important que condiciona l'exclusió dins de la comunitat gitana. Respecte als estereotips sobre la comunitat gitana, podríem dir que a nivell social ja hem vist que hi ha molts estereotips que estan molt arrelats des de fa ja temps, però no és només a l'imaginari social on podem identificar aquests estereotips, sinó que també es traslladen a altres contextos o a altres esferes, com pot ser l'acadèmica o com pot ser l'escenari polític o com pot ser els mitjans de comunicació. Per exemple, des de l'acadèmia, aquí recullo algunes cites que fan referència a una dona gitana sotmesa a una autoritat masculina, a una dona gitana que no té agència, a una dona gitana que no està activa en la lluita pels drets del poble gitano i una dona gitana, per tant, relegada a un segon lloc. No obstant, amb aquesta investigació el que jo intento és
donar veu a les dones gitanes per donar a conèixer tota la lluita de les dones gitanes des de fa temps per canviar la seva realitat, com estan obrint pas a altres dones gitanes, perquè si jo avui estic aquí també fent aquesta ponència és perquè altres dones gitanes també han obert camí i han protagonitzat tota una lluita perquè les dones gitanes estem representades també en espais acadèmics i en altres espais més enllà dels mitjans de comunicació o de programes de televisió que hem vist que són molt discriminatoris. Per tant, també identifico en algunes investigacions, com deia abans, aquest desnivell metodològic, com vem a aquesta última cita, on els acadèmics, sota aquesta etiqueta del seu coneixement o del seu estatus com a expert, desafien una mica el que és la realitat i no incorporen les impressions de les persones gitanes en les seves investigacions, és a dir, es salten una mica aquesta ètica i reflexen realitats molt diferents que a més estan reforçant els estereotips sobre la comunitat gitana. Aquí veiem com diuen que reconeixen els gitanos que l'Església Evangèlica a Filadèlfia i el pentecostalisme ha tingut un impacte important en la superació de la violència, però la investigadora, com a experta, acaba concloent que només és una excusa més per reforçar la submissió de les dones. I per tant el que fa és mantenir en l'ombra tots els avenços i els beneficis que estan desenvolupant des d'aquest espai les dones. D'altra banda, també el tracte que rebem des dels mitjans de comunicació, com és evident, tenim molta discriminació, molta idea de l'exotisme i el tema de reflexar una cultura primitiva, una cultura que és inferior, una cultura que està per darrere i que moltes vegades és una idea que està reforçada des dels mitjans. Jo recordo quan el programa aquest de Palabra de Gitano començava dient viuen entre nosaltres, estan entre nosaltres, però sabem com viuen, sabem com pensen, i clar, els gitanos pensàvem, no sé a qui presentarà, si som gitanos o són extraterrestres, perquè a vegades la perspectiva, l'enfocament del que parteixen és una perspectiva molt estereotipada que el que fa és reforçar aquesta imatge d'exclusió. I cal dir en aquest punt que des de la sociologia també tenim molt a dir quan succeeixen aquestes coses i aquests episodis discriminatoris, perquè si el nostre paper també és canviar la realitat social, no podem permetre que aquest tipus de programes continuïn. És a dir, per exemple, quan justament va sortir aquest programa, Michael Buraboy, president de l'Associació Internacional de Sociologia, es va posicionar en contra d'aquest tipus de programes i va participar en una roda de premsa juntament amb gitanes activistes per denunciar el tracte del poble gitano des dels mitjans de comunicació. I precisament aquest posicionament és el que permet que també des d'altres esferes i des de la sociologia també ens estem plantejant quin és el nostre paper, quina és la nostra responsabilitat, quin serà l'impacte de la nostra feina, de la nostra recerca. És a dir, quina perspectiva escollirem, si escollirem la perspectiva transformadora per contribuir a superar aquesta realitat de desigualtat, o si bé mantindrem aquest posicionament de l'exotisme i de reflexar una cultura primitiva que no incorpora les veus de les persones gitanes per continuar condemnant a col·lectius vulnerables a l'exclusió. Llavors, cal posicionar-nos i cal actuar també com a sociòlegs i des del nostre estatus. Aquí també recull, més des de l'escenari més polític, unes declaracions molt recents que han estat força polèmiques, on una eurodiputada italiana aprofitava que s'aproximava ja el 8 d'abril, el Dia Internacional del Poble Gitano, para dir que, aparte de unas jornadas internacionales de los gitanos, más bien haría falta una jornada internacional para nuestros ciudadanos italianos y europeos que son víctimas de los problemas causados por los gitanos. I a més deia que
que el poble gitano no es vol integrar i que per dir això ningú s'ha de sentir racista ni se li pot dir racista. Aquest tipus d'afirmacions, malauradament, encara avui dia es pronuncien al Parlament Europeu i ja des de l'activisme gitano s'ha reaccionat i s'han fet tot un moviment per reaccionar i demanar que aquests episodis no es tornin a repetir. La metodologia que faig servir és la metodologia comunicativa, que és una metodologia que em permet incorporar la veu de les persones que estan sent investigades en un pla d'igualtat, és a dir, incorporar-les al llarg dels processos científics i reflexar les seves impressions i les seves aportacions. És una metodologia que incorpora una perspectiva d'anàlisi dual de la realitat que atén tant als sistemes i les seves estructures com al món de la vida i per tant reconeix uns elements exclusors que serien les barreres i els obstacles que reprodueixen la desigualtat i l'exclusió en col·lectius vulnerables i d'altra banda uns elements transformadors que serien les estratègies, les respostes que s'estan desenvolupant per superar aquestes desigualtats i aquesta exclusió. Per tant, aquesta metodologia em permet donar un pas més enllà de la diagnosi o de la descripció dels problemes de les dones i de la comunitat gitana per passar a desenvolupar estratègies i respostes que contribueixin a solucionar aquestes problemàtiques i aquests obstacles. Per tant, és important també que les recerques, més enllà de descriure quines són les desigualtats o les dificultats que ja han estat descrites i que tothom coneixem, donin un pas més enllà per canviar la realitat, per tenir impacte en la vida de les persones i millorar les seves oportunitats. I ja per acabar, destacar algunes de les línies de treball i algunes de les contribucions que vaig identificar a través d'aquest estudi. En primer lloc, parlar sobre com aquest pentecostalisme que preveu una ruptura amb el passat que prohibeix determinats hàbits insaludables o l'exercici de violència ha generat també beneficis dins de la comunitat gitana en la superació d'aquestes addiccions o bé d'aquesta violència. A més, també recullo com el canvi, hi ha tot un canvi en els rols de gènere entre homes i dones a través de la participació de dones en aquests espais. Tota la seva lluita i les seves reivindicacions unides als valors pentecostals han promogut una millora en l'estatus de les dones gitanes, que també ha acabat anar més enllà de la pròpia església per també arribar a la comunitat gitana en general. Les relacions basades en el respecte, en l'amor, han aconseguit beneficiar la lluita contra la violència de gènere, la lluita contra la desigualtat de gènere i han fet més visible a les dones i les seves aportacions. També, com ja he dit abans, a través de les teories que he utilitzat he pogut identificar l'agència de les dones gitanes. Cap investigació sobre l'Església Evangèlica a Filadèlfia reconeix l'agència de les dones, sinó que parteix d'aquesta idea que són submises i que per tant no han fet cap aportació ni cap contribució. Però en canvi, jo quan he parlat amb les dones he identificat com des de l'inici de l'Església Evangèlica a Filadèlfia fins ara les normes que funcionen en aquesta església han canviat en benefici de les dones. Han aconseguit consolidar figures de líders o de referents femenins dins de l'Església, com és la figura de la pastora, que és una autoritat dins de l'Església que té un paper molt important. També han aconseguit visibilitzar més tot el paper de la dona a través d'organitzar, de liderar noves activitats, des de representacions teatrals a publicacions de llibres, coses que al principi no succeïen i que ara sí que estan succeint i que són el resultat d'aquest empoderament de les dones. A més, es promouen noves oportunitats a través d'aquestes xarxes de solidaritat, a través d'aquest impacte en el context
context, en la realitat del poble gitano, i a més han liderat canvis en diferents normes que anaven directament cap a les dones i que a través de les seves reivindicacions i del seu posicionament han aconseguit que algunes d'aquestes normes canviïn. Per tant, és evident que quan incorporem la veu de les persones del propi col·lectiu en un pla d'igualtat podem accedir a un coneixement que és molt valuós per poder identificar els canvis i contribucions que estan fent, que poden fer dones gitanes de base, poden fer aportacions científiques, que poden contribuir a construir una ciència més inclusora, més igualitària i que representa un requisit molt important per canviar la nostra realitat. Gràcies.